Bona tarda. Avui fem la primera entrevista a la Boctober Missa i és una presentació perquè és una sèrie d'entrevistes que tinc ganes de conèixer més a fons els Boctubers i per començar, fem la cançó que t'agradava, l'escoltem i comencem. If they ask me, I could write a book about the way you walk and whisper and look. I could write the preface on how we met. I comencem per la primera pregunta i que és la més pràctica de sempre. Qui ets i com ets, Mixa? Doncs Jordi, en primer lloc, moltíssimes gràcies per entrevistar-me. Jo encantadíssima de ser aquí. I contestant a la primera pregunta, doncs la Misha és això, és una booktuber i també és una blogger literària. De fet, jo em considero una prescriptora perquè intento transmetre la meva passió pels llibres a tothom, ja sigui a través d'un blog, d'un canal de YouTube, de ràdio, de televisió, com més mitjans, millor. I m'agradaria pensar que doncs, soc alegre, tinc sentit de l'humor i bé, de fet, la meva casa de Hogwarts és Ravenclaw, tot i que tothom em diu que soc mig Hufflepuff, o sigui que això ja us donarà una idea de la meva personalitat. Molt bé. Aquesta passió pels llibres, quan es va començar? Ui, doncs la veritat és que jo sempre explico que ja quan estava a la panxa de la meva mare ja estava destinada a ser lectora, perquè em llegien contes i tot. Mira, aquí tinc alguns dels que em llegien. Per exemple, a veure si es veu. Ui, a veure. Mira, Pipo el pececito. I tinc un altre que es diu Dani el Dofí, que a més fan soroll, mira. Ah, mira! O sigui que ja em llegien quan estava a la panxa de la meva mare abans de néixer i quan era petiteta la meva mare em llegia contes cada nit. Vull dir, vaig créixer amb l'amor pels llibres. Molt bé. Per seguir l'entrevista, la nostra protagonista, la Misa, ens ha passat un vídeo de presentació del seu canal i posarem només un trosset i seguim amb l'entrevista, Misa. Perfecte. Has de dir que aquest vídeo, precisament, no té veu, però a les xarxes socials, a l'Instagram, passarem el link, no, Mitja, millor? Perquè així ho mirin. Com vas començar sent booktuber?
Doncs vaig començar a ser booktuber fa uns anys, quan vaig participar en un parell de concurs de videorecomanacions. Tot i que des de petiteta sempre m'ha agradat molt editar vídeos, fer muntatges, i quan vaig descobrir que podia ajuntar la meva passió per tot el que és els audiovisuals amb els llibres, vaig dir, mira, ja sé què puc fer, seré booktuber. I m'ho passo molt bé editant, gravant, és genial. Per tu, quina importància hi ha amb la literatura i els llibres? La veritat és que per mi els llibres són molt, molt importants. Diria que per mi llegir és com respirar. És que no podria viure sense fer-ho, és com l'aire que respiro. O sigui que sí, per mi és imprescindible. Vale, tens un programa de ràdio, a Castelldefels, que es diu, si no m'acordaries, el Club dels Experts. Com va sorgir això? Doncs el Club dels Experts originàriament era un club de lectura de la Biblioteca de Castelldefels, on joves de diferents edats ens reuníem un cop al mes i parlàvem dels llibres que havíem llegit. I com que ens encantava xerrar i la nostra moderadora va veure que teníem molt de potencial, ens va dir, ei, i si veneu algun dia a Ràdio Castelldefels, perquè a la biblioteca està al costat mateix de la ràdio, i diu, doncs per què no aneu un dia a la ràdio i feu com un programa especial i parlem de llibres? I ens ho vam passar tan bé que ens van dir, doncs sí, ens encantaria tenir un programa sencer dedicat als llibres. I ho vam aconseguir, sí. I tu ets la presentadora, no? Sí, el presento. I què tal? Doncs és genial, ens ho passem superbé. Bàsicament són programes de 25 minuts setmanals que s'emeten cada dijous a les 7, on fem 2 seccions i sempre parlem de llibres, sobretot de literatura juvenil. A vegades també fem entrevistes, però sobretot ens ho passem molt bé debatent entre nosaltres. I aquest programa quan dura? Dura això uns 25 minuts. Tot i que, Jordi, si em permets, també volia dir, m'he oblidat de comentar que jo presento el Club dels Experts a Ràdio Castelldefels, però també col·laboro amb altres programes de ràdio, començant per Entera't, i també a Ràdio Sant Boi, al Dies de Ràdio, tinc un espai de llibres, també al Calaix, d'Ona la Torre, també a vegades col·laboro a la Cultura Jove, col·laboro també amb Timbas Radio, de la Helen Doron Radio, que és una emissora de ràdio online per a joves que estudien l'anglès, i o sigui que, com pots veure, tot el que és ràdio m'encanta. Ja. Ja se't veu, Misha? M'ho fas molt bé, Algun programa del Club dels Experts t'he escoltat i molt bé, Ai, gràcies. I com va sorgir el teu canal de YouTube? Doncs sí, va ser per això, pel que t'he comentat abans, que vaig participar en un parell de concursos de videorecomanacions. Escoltem una miqueta més la cançó que ens ha portat la nostra amiga. And the simple secret of love is just to tell them that I love you, then the world discovers as my book is hard to make. El teu missatge de com fas els vídeos, quin missatge vols donar? Doncs a través dels meus vídeos el que vull fer és
transmetre la meva passió per la lectura, això primer de tot, i en segon lloc, doncs, que la gent s'ho passi bé, que descobreixi nous llibres i crear comunitat, perquè una de les coses que més m'agraden de ser booktuber és que es crea una comunitat de lectors i això és molt maco, perquè potser estàs en contacte amb lectors d'arreu del món que d'una altra manera no hauries conegut i podeu compartir les vostres opinions, debatre, i això per mi és genial. A la missa té una pàgina web que es diu Para la Missa. Ens pots explicar com va sorgir aquesta idea i què contingut tens i què fas amb aquest blog? Doncs el blog de Paraula de Misha va sortir una miqueta abans, va sortir abans del canal, perquè doncs això, m'encantava, volia trobar un lloc per penjar totes les ressenyes que m'agradava escriure sobre llibres. Però mica en mica, amb el pas del temps, doncs no només vaig escriure ressenyes al blog, sinó que també vaig publico cròniques d'esdeveniments literaris, publico també ressenyes d'obres de teatre, alguns articles sobre música, organitzo sortejos... És a dir, que al blog trobareu ressenyes, però també cròniques de tota mena de fires, presentacions... Altres coses, no?, que fas a més a més. Exacte. Veig que ets una passionista per la literatura i per llibres. La missa en el 2010 va haver el fòrum literari de què llegeixes, ja ho has anomenat aquest abans. Explica què és això, què fas... Doncs el fòrum que llegeixes.cat era un fòrum impulsat per la Institució de les Lletres Catalanes, que formava part del Pla de Foment de Lectura, i va sorgir el 2008. Jo vaig entrar doncs també un parell de mesos després de que es creés i diguéssim eren fòrums literaris per a totes les edats, on parlàvem de tota mena de llibres, on ja teníem una biblioteca virtual, on es feien trobades, sortejos també, i era una comunitat preciosa. Actualment pateix problemes tècnics i no s'hi pot entrar, però espero que... Però per què? Què és el que passa? Doncs això, que la web de moment està tancada, no hi ha fons de moment per poder-la arreglar, està tot congelat i doncs espero que en un futur pugui tornar-se a obrir. Arran d'això, i m'acabo de recordar i m'havia oblidat, tu, Misha, també estàs en una revista. Explica'm què és això perquè els oients ho sàpiguen. Doncs mira, el quellegeixes.cat tenia 3 fòrums. Hi havia el fòrum del llapis, el fòrum del ploma i el del boli. El del boli era el dels joves. I ja fa uns anys, alguns quellegistes, que és com ens anomenàvem els membres d'aquest fòrum, quellegistes, doncs uns quants quellegistes del fòrum boli, se'ns va acudir crear una revista literària online per parlar de les novetats del fòrum i també parlar sobre llibres, sobre què s'estava coent en el món literari. I encara que el fòrum, com et dic, no està actiu, jo segueixo publicant la revista, que és una revista trimestral, i hi ha diferents col·laboradors, a cada número m'envien articles, tu mateix, Jordi, també has participat. I això és una revista online trimestral que trobareu a la web revistacuela.jimdo.com o també a Script, si busqueu Revista Cuela, trobareu tots els números. I què? Funciona bé? La gent va col·laborar bastant? Què? Sí, la gent cada 3 mesos rebo alguns articles, així que ja ho sabeu, si us agrada escriure, us agrada els llibres, fem articles sobre tot, articles sobre adaptacions del cinema de llibres a la gran pantalla, articles sobre música i llibres, ressenyes, jocs, o sigui que si voleu enviar algun article, endavant.
I tens molta audiència? El què, perdó? Si tens molta audiència a la revista. A veure, és una revista petiteta, online, no té tant de renom com altres revistes culturals, però estic contenta també de la comunitat que hem creat. Què opines dels teus lectors, dels vídeos que vas pujant en el teu canal? Doncs la veritat és que de moment he rebut un feedback, que se'n diu un feedback, doncs positiu. Sobretot, a veure, el que més m'agrada és que, tot i que el meu canal està adreçat a joves, doncs també rebo comentaris d'adults, que els hi fa gràcia també els meus vídeos o alguns llibres dels que parlo, perquè a vegades també faig algun vídeo parlant de novetats per a adults, o a vegades també doncs, rebo missatges de joves que van a l'institut o a l'escola que em diuen: ostres, Misha, justament, millor hem vist un dels teus vídeos que ens l'han posat a classe avui per parlar dels booktubers i ens ha agradat molt. Perquè Misha, precisament és suposo que serà el teu missatge o el teu objectiu que a les escoles treballin això, no? Sí, jo crec que els booktubers poden ser una molt bona excusa per apropar els llibres als joves. En lloc de fer, per exemple, un examen sobre un llibre, per què no gravar una videoressenya? És a dir, hauràs de demostrar igualment que te l'has llegit, però ho faràs d'una manera més divertida, explicant-ho a la teva manera, i també treballaràs altres competències com és l'edició de vídeo, l'oralitat, etc. Això per substituir els exàmens, no? A veure, jo no dic substituir No. potser del tot, però que com a mínim hi hagi una mica de cada, que no sigui tot test de comprensió, perquè la veritat és que avui en dia la majoria de joves el que fan és que entren a Wikipedia o algun resum i es llegeixen el resum sense ni tan sols haver vist el llibre, o sigui que hem d'intentar que agafin el gust per la lectura, que vulguin llegir. I a més, sé, fent hincapié, amb l'Arnau Gómez, una traductora, que és professor i has fet moltes coses amb ell. Pots explicar una mica què és això? Doncs sí, amb l'Arnau, que el trobareu a YouTube com a Nerdífico, doncs, a part de que col·laborem també aquí a l'Entera't, doncs m'ha acompanyat a fer alguns dels tallers i xerrades que m'encanta impartir a escoles, a instituts, a biblioteques, per parlar sobre els youtubers, però més concretament dels booktubers. I ens ho hem passat molt bé, sí, sí. I per tant, el teu dia a dia, quin és? Per una banda, tu estàs estudiant o et dediques més a aquesta part que dius tu de literatura i tot això? Doncs intento fer una miqueta de cada. A veure, actualment no estic estudiant carrera perquè la veritat tampoc sabria quina escollir perquè m'agraden moltes coses. També estudio música, toco la guitarra, el piano, faig cant també. Sí, sí. A més, m'encanten els idiomes, ja domino l'anglès i m'agradaria començar a estudiar també l'alemany i doncs això també segueixo estudiant per compte pròpia i a més doncs estic impulsant tots aquests projectes dels que t'he parlat, el canal, el blog i també doncs això, els tallers de booktubers, escoles, instituts, festivals, també em demanen que moderi doncs presentacions de llibres o que moderi algun debat, algun esdeveniment i gràcies a això he viatjat arreu de Catalunya, he conegut festivals culturals d'arreu i és genial, la veritat. Per tant, seria més el teu dia a dia, no? Sí, sí. La veritat és que col·laboro en molts projectes culturals i el que m'encantaria és això, poder viure de la cultura. Que guai. La veritat és que amb això del Covid, el nivell de cultura que me n'amén, Sí, ha sigut un terrabastall, però m'ha agradat veure que la cultura no s'atura i jo tampoc. Molt bé. Les xarxes socials, creus que és una eina molt important per la literatura?
Oh, i tant, sí, les xarxes socials són molt necessàries per poder fer difusió de la lectura. Avui en dia, precisament, és que YouTube és una xarxa social i tots els joves estan a YouTube, tots els joves estan a... Amics, perdona. Jo tinc entès que el YouTube és més una plataforma que xarxes socials. Com ho veus? Sí, és una plataforma, però no deixa de ser també una manera de comunicar-nos, perquè a través dels comentaris, de seguir, no deixa de ser... Jo ho considero també xarxa social, però fins i tot, encara que YouTube no fos una xarxa social, tenim Twitter, tenim Instagram, tenim TikTok, i en totes aquestes plataformes també hi ha gent que intenta parlar doncs parla de lectura, de llibres, per poder arribar a joves, a altres lectors, i per això jo crec que és imprescindible. A més gent, no? A més gent. Exacte, sí, sí, sí. He vist que vosaltres teniu més a la red social d'Instagram. Per què doneu més importància a aquesta red social que no les altres, exceptuant el que m'has dit del canal de YouTube? A veure, això suposo que dependrà de cadascú, Jo personalment estic a Twitter, a Instagram i a YouTube. I veuràs que a Instagram hi ha molta gent que s'anomenen bookstagramers, que són també persones que tenen comptes on parlen de llibres. I jo trobo que com que també hi ha molts joves a Instagram, és la manera idònia de poder transmetre aquesta passió i fer-los conèixer llibres interessants. Sí, és a dir, que és a nivell de joves utilitzen més aquesta xarxa social Instagram. Exacte, jo crec que sí. Is just to tell them that I love you so much. Then the world discovers as my book in how to make two words a friend. La pregunta que us faré ara és molt comprometedora i d'imaginar-te o d'imaginació, ¿vale? T'has plantejat alguna vegada ser escriptora i quin llibre, si fos el cas, començaries a escriure? Ostres, doncs m'encanta que em facis aquesta pregunta, Jordi, perquè un dels meus somnis és ser escriptora. Des de petiteta que m'encanta escriure, m'encanta llegir i també m'agrada molt escriure. I el tema és que m'hi haig de posar, haig de trobar el moment. Perquè tantes coses, Sí, el que em passa és que començo molts projectes, però no els acabo. I això, doncs, haig de fer alguna cosa, posar-m'hi de debò i tirar endavant, perquè m'encanta escriure. De fet, és això, m'agradaria, doncs, també poder dedicar-me a la música, a l'escriptura i a fer difusió de la cultura. Ja. Doncs, Misha, moltes gràcies. Gràcies a tu, Jordi, per l'entrevista. I fins a la propera. I sí que una de les coses que m'agradaria que
Missa, que siguis tu la primera que t'hi dirigis a una persona booktuber, qualsevol que tu vulguis, per a la propera entrevista. Vols dir que proposi algú per la propera entrevista? Sí, perquè així el que farem és una miqueta aquest joc, no? De que cada un al final... Sí. Doncs jo animaria a l'Àfrica a fer l'entrevista del canal Cuinant Literatura, perquè sé que últimament està fent vídeos molt xulos, està llegint molt, o sigui que segur que et contestarà a les preguntes encantada. Doncs moltes gràcies, Missa. Una abraçada, Jordi. Adéu, gràcies.